president també de Jesús, Pere Panisello, i president de l'agrupació de les MDS de Catalunya, Juan José Cortés, també tota la resta de regidors i regidores, tant de Jesús com de Tortosa, i totes les autoritats que ens acompanyen, i evidentment a tothom que avui està aquí, sobretot evidentment als jesusencs i jesusenques. Benvinguts a aquest acte de commemoració del 30 aniversari de la creació de l'entitat municipal descentralitzada, en aquest cas de Jesús. Recordem que el 22 de març del 1994 s'aprovava el decret de constitució de la MD, un naixement que arribava un any després de la consulta realitzada aquí al poble i en què els veïns i veïnes de Jesús de manera majoritària es van manifestar favorablement per a la seva creació. I avui, just l'endemà d'aquest dia tan significat per al poble de Jesús, aprofitant que és dissabte, encetem de manera oficial aquests actes de la celebració dels 30 anys en aquest acte institucional, mentre que a la tarda també hi haurà tota una sèrie d'actuacions, més des del punt de vista o des de l'àmbit lúdic, en un programa que a més també anirà portant-se a terme durant tot l'any. És evident que la MD de Jesús, i ara sí que dic MD perquè faig referència a l'administració, és una de les més importants de Catalunya. A Catalunya tenim, parlàvem ara, més de 60, crec que 64, 65 MDs a nivell de país, i també ara comentàvem que n'hi ha vora 3.000 a nivell del conjunt de l'Estat. A nivell de Catalunya va ser la primera que es va crear també al nostre municipi a Tortosa, i com també s'ha comentat abans amb la conferència de l'historiador Roc Salvador, segurament, i és així, que va servir també com exemple per als pobles de Campredó i Víctem, que avui dia també, com tots i totes sabem, són MDs a nivell del municipi de Tortosa. Jo crec que és evident, i més després d'haver escoltat la conferència d'abans, que Jesús és un poble, més enllà del seu reconeixement, en aquest cas com a MD, és un poble per la seva identitat actual, per la seva identitat present, però també és un poble per tota la seva història, arran ja del segle XVIII, dels primers assentaments i de tota l'evolució que hi ha hagut en l'època contemporània, segurament al voltant d'aquest edifici on estem, però també, com hem escoltat abans, al llarg de molts moments, fins i tot en un moment en què va ser un municipi evident. Un municipi, independent. També crec que és important recordar que en aquests 30 anys en què Jesús ha estat una MD, que ha pogut canviar, que ha pogut avançar, que ha pogut també aproximar les seues polítiques al conjunt de la ciutadania, i tenim molts exemples. Primer, segurament, la recuperació d'aquest edifici on estem ara, que segurament és un dels símbols del poble de Jesús. També tenim la pèrgola, precisament a l'entrada d'aquest magnífic edifici, la zona esportiva, l'institut escola, que també primer va ser escola, després se va poder convertir en institut, o també recordar, per exemple, la nova rotonda d'accés al poble des de la C12, una obra que recent i que també ara s'està pendent d'acabar de decidir què s'hi posarà al seu centre, i que també ha permès millorar la seguretat i l'accés, en aquest cas, al poble de Jesús. I també en aquests moments recordar, perquè crec que un dia com avui és important, i és important que diguéssim coses positives, que s'està construint el consultori mèdic que donarà un millor servei aquí a Jesús, amb les necessitats i la demanda que té el poble, a càrrec del Departament, en aquest cas, de Salut de la Generalitat, i que s'està fent precisament al recinte de l'Hospital de la Santa Creu, en uns terrenys que en el seu moment se va accedir per part de l'Ajuntament de Tortosa. També crec que és important recordar que la creació o la constitució de la MD de Jesús, més enllà d'aquestes accions que ara els he resumit, ha permès apropar els serveis a la ciutadania, i per tant moltes de les gestions que avui en dia es poden fer aquí a la seva seu
el que permeten és aquesta proximitat i no haver de desplaçar-se, en aquest cas, no, a l'Ajuntament de Tortosa. I crec que això ho compartim tots i totes les que estem aquí, aquesta necessitat, no, d'una manera diferent de governar, respectant les singularitats i al final a la vegada també oferint aquest servei, no, de proximitat a la ciutadania. També m'agradaria, i crec que avui és important, i aquí hi ha molta gent present, recordar la importància del teixit associatiu del poble de Jesús. Això també demostra la seva vitalitat, moltes entitats, moltes associacions que dia a dia fan possible, no, que la vida cultural, la vida en definitiva social del poble de Jesús sigui molt important. I també en aquest sentit, no, m'agradaria recordar elements que són un orgull per a Jesús, si me permeteu, també per al conjunt del municipi de Tortosa, com per exemple, no, la Fira de l'Oli i la Fira de la Garrofa, que enguany, si no estic equivocat, serà la seva 19a edició en el cas de l'Oli i la 7a en el cas de la Garrofa, i que és una de les és una de les cites més importants, no, del calendari, no només per al poble, sinó també per al conjunt del territori. Una fira que gira al voltant, no, de la producció del sector agrícola, que és molt important a les nostres comarques i també a Jesús, i que també darrerament ha estat protagonista, no, en totes les mobilitzacions a les quals crec que també tots els que estem aquí present hi donem suport, perquè sense la pagesia no hi ha futur. Des de l'Ajuntament de Tortosa, en aquest sentit, crec que també és evident, i avui em toca dir-ho com a alcalde, que seguim apostant per la descentralització del nostre municipi, i tenim molt clar que el municipi de Tortosa està format per la ciutat, però també pels 5 pobles, i per això també enguany, no, en els pressupostos municipals han fet l'augment d'un 13,69% de les aportacions necessàries per als diferents convenis de les MDs de Jesús, com establix la normativa, i que per tant també ha de permetre, no, que es pugui desenvolupar molt millor la feina que es fa des de cadascuna de les MDs, perquè en definitiva, com millor funcionen les MDs, millor gestió pròxima a la ciutadania tindrem. Per tant, benvinguts a aquest acte, enhorabona als jesusencs i jesusenques per la celebració del 30 aniversari de la Constitució de la MD, i esperem poder-ne celebrar molts més i continuar en esta governança conjunta, respectant la singularitat, però a la vegada és un objectiu comú, que és millorar la vida dels ciutadans i ciutadanes. Moltes gràcies, i ara ja se deixo la paraula a Pere Panisello, al president de les MDs, no, de Catalunya, que avui precisament han fet aquí una assemblea per a commemorar també de manera conjunta este 30 aniversari de Jesús. Moltes gràcies. Tothom, en primer lloc, il·lustre alcalde Jordi Jordan, benvolguts alcaldes i amics, perquè jo crec que després de tants anys de treballar plegats, Pere, Víctor, som amics, tenim ja abans quan ens hem vist amb el Pere, ens hem fet una passada, ja som molts anys treballant junts, col·laborant, ell ha passat una millor vida, està jubilat. I això, una jubilació merescuda. Benvolguts regidors i regidores de l'AME de Jesús, benvolguda diputada Mònica, antiga regidora de l'AME de Jesús, i avui dia una gran aliada que tenim les MDs del Parlament, una gran defensora del paper que juguem les MDs, representants de tot el territori de Catalunya, de tot el país, des de la Val d'Aran fins a l'Empordà, que tenim representants de totes les MDs de Catalunya avui aquí, aplegats amb aquesta festa de celebració, amb aquest aniversari dels 30 anys i un dia, d'alegria, no de condemna, sinó d'alegria de tenir la recuperació de l'autogovern aquí a Jesús, al poble de Jesús. Un govern lluitat des del primer dia, des d'abans de constituir-se en MD, lluitat pel conjunt del poble, d'aquest poble molt viu, amb un teixit associatiu molt fort, que va aconseguir assolir, això fa 30 anys un dia, l'autogovern. I amb dos alcaldes ben ferms, ben treballadors,
no tan sols mirant pel seu poble, sinó també mirant pel conjunt de les idees de Catalunya. Per sort de, no només dels jesusens i jesusenques, sinó per la sort també del conjunt de les idees de Catalunya, els dos representants de Jesús al llarg d'aquests anys, el molt amic, estimat Pere Panisello, i el molt també amic, en Víctor Ferrandó, han estat dos grans aliats, dos grans impulsors per la tasca d'estar tots plegats en l'agrupació de Idees de Catalunya i poder treballar conjuntament per l'interès general d'aquest tipus d'administracions, d'aquest tipus de governs locals, d'aquest tipus d'institucions, pel que volem és apropar a la ciutadania bons serveis, bona prestació de serveis, serveis de proximitat i defensar les nostres identitats i la pluralitat i diversitat que tenim a Catalunya, que tenim al nostre país. Per tant, felicitats per la feina feta com a Ajuntament, com a MD de Jesús, però també felicitats per la tasca desenvolupada primer pel Pere i posteriorment pel Víctor com a vicepresidents de l'Agrupació de Idees de Catalunya. Malauradament, a Catalunya tenim un gran repte que no hem estat capaços, els legisladors del nostre país no han estat capaços de dotar-nos a les MDs d'una legislació adequada, acurada i ajustada a la realitat de les MDs. Sabem, i ho hem parlat en l'assemblea anterior, també ho hem parlat de sempre, perquè és una constant en les nostres reivindicacions. Jo puc parlar des de l'any 2005, que em vaig incorporar com a secretari, i posteriorment tinc l'orgull des de fa uns mesos de ser el president d'aquesta agrupació, però tenim la reivindicació de tenir una legislació que no, en aquests moments, no s'ajusta a la realitat del país i a la defensa del paper fonamental que juguem les MDs a l'articulació del territori. Ha quedat de manifest a l'assemblea que hem celebrat anteriorment la cura i custòdia del territori en grans extensions en moltes de les MDs de Catalunya, una població petita, i amb la necessitat de reconèixer aquest paper de custòdia del territori, de tenir cura dels nostres boscos, del món rural, d'implementar població i d'arrelar població en aquesta Catalunya diversa que va molt més enllà de les àrees metropolitanes, fonamentalment de l'àrea metropolitana de Barcelona, el paper fonamental que juguen les EBDs en el territori, en el món divers i plural que tenim, el món de muntanya, el món de pagès, és importantíssim que aquest paper fonamental que juguem les EBDs, que ajudem a aquesta custòdia, quedi reconegut també en un marc legislatiu i normatiu que a data d'avui és insuficient i ens causa molts problemes. No tan sols en l'àmbit competencial, no tan sols en l'àmbit financer, sinó també en un repte que tenim, que és el sistema electoral de les MDs, un sistema per reps, que cada 4 anys estem convocats a les eleccions municipals el mateix dia que les eleccions municipals de la resta del municipi, amb una confusió d'urnes, amb una confusió d'un sistema electoral que fa escollir els nostres regidors de MDs per anar al dia a través de l'urna que va al municipi, que això és difícil d'explicar i d'entendre als vilatans, ciutadans i gent dels nostres pobles i viles, i per tant es fa necessari i es fa urgent que en aquesta legislatura que començarà a partir del 12 de maig, amb les eleccions que coincideix amb la Fira de l'Oli que tenim aquí Jesús, però que celebrarem també, com no, aquesta nova legislatura, el repte que tenim les MDs és aconseguir els nostres legisladors partir una llei pròpia de MDs, una llei que reguli, que ens ajudi a governar i a donar resposta als nostres ciutadans i ciutadanes, a la gent que viu als nostres pobles, perquè en definitiva el paper d'una MD és ajudar a gestionar, ajudar a fer més fàcil la vida de la gent dels nostres pobles, de les nostres vides. M'ha agradat una cosa que ha dit l'alcalde Jordi Jordà, i és d'agrair que l'alcalde del municipi digui això, el paper d'ajuda que signifiquen les MDs. Les MDs no anem en contra dels municipis, les MDs no volem ser un contrapoder al municipi. Volem ser i som un ajut en la gestió del territori, en la diversitat dels pobles i municipis, els municipis que tenen diversos pobles. L'EBD de Jesús ha estat un exemple, un paradigma no tan sols per a mi de Vilanredó,
dins de les coses, sinó que som un exemple a nivell de Catalunya per molts pobles que no tenen la possibilitat avui dia, i des d'aquí faig una crida a derogar l'ARSAL, els nostres legisladors del conjunt de l'Estat, del Parlament Espanyol i del Senat, perquè cal derogar l'ARSAL per possibilitar que molts pobles que avui dia podrien també emmirallar-se en pobles com Jesús, convertir-se en un MD. Avui dia l'ARSAL els impedeix poder tenir un sistema com tenim nosaltres, com tenim les MDs existents, un òrgan com són les MDs per poder gestionar els seus pobles. Sempre poso d'exemple el cas, per exemple, de la MD de Valdomà, una de les darreres MDs que es van poder constituir a Catalunya. Valdomà pertany al municipi d'Artesa de Segre, un municipi que té 26 o 29 nuclis agregats. 21. 21. També tenim el cas de Viramitjana, el cas de Tren, però Valdomà, Artesa de Segre, 21 nuclis agregats. D'aquests pobles agregats, no per manca de voluntat del municipi, per incapacitat de gestionar aquesta diversitat de pobles, l'únic que genera creixement de població, activitat econòmica, millora de la prestació de serveis, és el que té un MD. La resta de pobles es veuen abocats a l'abandonament, a la manca de prestació de serveis, a les dificultats de poder donar les circumstàncies adequades perquè la població s'arreli i visqui en el món rural. Per tant, es fa necessària una articulació del territori, una articulació de Catalunya, que existeixi el model de MD, que existeixi, que es potenciï per articular el territori, un model que ens ajuda a donar resposta fonamentalment al món rural, a articular l'autogovern i a gestionar-se i donar prestació de serveis les més properes, o una administració més propera al ciutadà, a donar resposta als ciutadans dels nostres pobles i als pobles amb menys recursos i amb més necessitats. Vull felicitar, com no pot ser d'una altra manera, als jesusencs i jesusenques per aquests 30 anys i un dia d'autogovern, d'autogestió, de tenir la capacitat d'autogovernança i de ser un model per ser un poble tan viu, amb un teixit associatiu tan potent, que és un mirall per tots els pobles que som vivents. Enhorabona per aquests 30 anys i també no em puc despullar de la meva condició de president del CAP de Vall d'Oreix i us portem un trosset de Vall d'Oreix, que és, teníem un símbol a Vall d'Oreix, un pi, que es va morir, el pi de l'estació, que havia estat plantat per les festes d'arbre que s'organitzaven el 150 a Vall d'Oreix, des de la societat. Des de la societat civil de Vall d'Oreix es va organitzar les festes d'arbre. Vam tenir un d'aquests arbres, va ser un pi que es va plantar a l'estació, sabent la persona que va plantar, malauradament fa un temps es va morir, i quan avui dia és una escultura de cadires, però de la resta del pi vam fer uns recordatoris que conservem d'aquest pi de l'estació, que va ser un símbol per Vall d'Oreix, la gent que passava per l'estació, més a més, amb el tren ho podia veure. Avui dia ens passen més de 1.600.000 usuaris del ferrocarril que agafen l'estació de Vall d'Oreix, agafen el tren, per tant, la gent que es passa per Vall d'Oreix cada dia. I com a recordatori d'aquest pi, que és una part de la nostra història, la història de Vall d'Oreix també, volem que el poble germà de Jesús tingueu una petita, un ésser viu, perquè encara que el pi va morir, aquesta escultura en fusta no deixa de ser matèria orgànica, matèria viva, i que per tant, amb aquesta germanor que tenim de tants anys de treballar plegats al capdavant de la formació de bebès, doncs seguir presents aquí, en aquest edifici, en aquesta institució que reconeixem des de Vall d'Oreix i des de l'agrupació de la vostra tasca i ens sentim molt agermanats amb vosaltres i molt acompanyats en el camí i en tots els projectes de futur que tenim de lluita i de defensa de les empreses. Per tant, Víctor, com a alcalde actual, et faig entrega.
donar, en el torn de paraules, deixeu-me donar les gràcies a Juanjo, en aquest cas com a alcalde de Valldoreix. Les MDs una mica vindríem a ser això. Per molt maldades que vinguen, inclús estar quan no quedéssim, que s'acaben morint, però ens sortiran trossets per a continuar recordant i continuar avançant i que quede com a mínim el record del que s'ha fet. En aquest cas, nosaltres no som aquí per a recordar, sinó per a continuar avançant. Però que quan, per malament que vagin les coses, si hi ha voluntat, se pot trobar la manera de que la tiren endavant, sigui de la forma que sigui. Moltes gràcies. Hola, bon dia a totes i a tots. Una salutació a l'alcalde de Tortosa, a l'alcalde de Titús, a l'alcalde de Valldoreix i president de l'agrupació d'MDs de Catalunya, a les diputades al Parlament, a la diputada provincial, a tots els regidors que ens acompanyen, tant de Titús com de Tortosa, tots els components també de l'agrupació d'MDs de Valldoreix, que estan aquí presents, els presidents d'entitats, a l'alcaldessa de l'Ítem, també la des d'allà detrás, i a tots els jesuïcs i jesuïques que en aquest acte que és tan important estan aquí presents, i al senyor rector, i també com no a tots els exregidors que avui ens acompanyen, encara que hi hagi alguns que per diferents motius no puguin estar, i jo crec que és una part important de la història i també és bo poder-los saludar. Bé, encara que pugui ser reiteratiu en l'explicació del que és la creació de l'MD, perquè el que ve cada vegada que fem una celebració no podria deixar-m'ho de banda de la manera que va néixer l'MD. Jo vaig entrar jo d'alcalde a l'abril del 88 per designació de l'alcalde Vicent Beguer, que després ha tingut sempre un protagonisme molt important, en unes condicions molt concretes, i vam començar a fer un treball de descentralització ja tenint una petita aportació econòmica per a manteniment i una altra per a inversions, i puguem crear el que era el Consell de Barri, representant de les entitats del poble i també dels partits polítics que tenien representació a l'Ajuntament de Tortosa, perquè Jesús, com estava, no en tenia. El Consell de Barri va ser al començament molt reivindicatiu, en reunions periòdiques, i voldria posar en valor el que és la faena de l'informatiu jesusenc, que va néixer ja al febrer del 89, o sigui que al cap de pocs mesos que ens havíem constituït, per a poder donar tota la informació que es requeria a la població. Una part molt important, perquè ho teníem clar que tenia que ser així, era la formació de la secció de festes. La secció de festes, formada per gent que ja tenia experiència en muntar festes, sobretot, vam fer una pinya molt important per a poder dinamitzar la vida del poble. Vam crear tot el cicle festiu de tot l'any, vam canviar les festes de l'octubre al juliol i a l'any següent, a l'any 89, i vam participar en el programa Dit i Fet de TV3, que per a mi va ser el primer moment, que va ser, a més, el febrer del 89, important, i després una sèrie d'activitats tant culturals com esportives, 10 trialons, dualons, xerrades, conferències, i per això una altra peça important va ser l'edifici de serveis que teníem, que després explicaré. Per tant, aquesta dinamització del poble, que es va veure molt ràpid, ens va portar ja a fer un estudi de quines maneres hi havia per poder descentralitzar el poble. Era una fita que jo tenia molt clar al cap, perquè, a més, crec que per les circumstàncies que hi havia en aquell moment, l'Ajuntament de Tortosa ens van donar també ple suport. En un estudi que van publicar el dia a l'informatiu jesusenc sobre informes de la Direcció General d'Administració Local sobre formes de descentralització, estava en els districtes, que és igual que a Barcelona, com a barris, cosa que a nosaltres no ens anava. Després estava la delegació de competències, un regidor del govern que pogués ser el que portés tots els temes del poble, i després estava l'entitat municipal descentralitzada, que és la que tenia més autonomia, és la que tenia més poder polític i tenia una part molt important, que era de que el poble podia elegir per primera vegada de manera directa el que seria l'alcalde de Jesús, en el que tot això significa. El que no sabíem en aquell moment eren totes les mancances que ha explicat molt bé Juanjo Cortés, de que tenia la normativa jurídica d'aquí.
Després d'aquest treball ja van vindre les eleccions municipals al maig del 91. Penseu que això havien sigut des de l'abril del 88, vull dir que tot va anar molt corrents, i vam tindre l'encert de que tot el treball que s'havia fet, i en això vull destacar a José Carlos Porres, perquè era el redactor, l'estudi econòmic i també el que se'n cuidava d'això de les publicacions a l'informatiu jesusenc, de que tots els partits polítics, tots, sense cap excepció, acceptàvem de que Jesús mos poguéssim constituir en entitat municipal descentralitzada. I la prova és que si les eleccions van ser al maig del 91, al gener del 92 ja es va fer la primera reunió. Per això teníem que fer molta pedagogia, vam haver d'explicar moltes coses i això l'informatiu va ser una peça clau i va portar que inclús que a Tortosa va haver una crisi de govern en quant a canvi i que vam seguir exactament igual i vam poder haver d'anar a les televisions locals a explicar-ho, vam intentar d'una manera o altra que tots ho sapiguessin i bé, la llei no ens obligava ni molt menys a poder fer una consulta popular, simplement en l'aprovació de l'Ajuntament de Tortosa el ple era prou com per a poder començar tot el tràmit administratiu. Però vam pensar que no, que era important poder fer aquesta consulta popular. Una consulta que es va fer el 4 d'abril del 93, la primera reunió gener del 92, si veieu de la manera que s'estava treballant, van votar quasi 1.000 persones, 980 i pico, i d'una manera molt clara van donar el sí a poder tirar endavant l'entitat municipal descentralitzada. El ple de l'Ajuntament del mes de maig va aprovar tirar endavant l'AMD, però per desgràcia jo crec quan a l'exposició pública van hi haure al·legacions i per part d'una entitat del poble i que llavors van haver que tornar al ple, que va ser el dia de Sant Francesc, el 4 d'octubre del 93, perquè per unanimitat a l'Ajuntament de Tortosa també es van rebutjar totes aquestes al·legacions. Van començar els tràmits de la Generalitat, passant les quatre comissions que eren preceptives. Penseu que per a fer l'acord de constitució de l'AMD teníem que fer una delimitació territorial, teníem que fer una transferència de patrimoni, una transferència de personal i una aportació econòmica a la nova administració local. Tot això és el que vam quedar d'acord en l'Ajuntament de Tortosa i el que es va publicar a l'informatiu jesusenc. Tinc que agrair aquí també a dues persones que en aquest moment van ser clau. Un era el secretari de la comissió esta mixta, el senyor Toni Chavarría, que després va ser el nostre secretari, després secretari també de l'Ajuntament de Tortosa, perquè la veritat és que l'expedient va estar impolut per a poder tirar endavant aquestes quatre comissions de la Generalitat perquè poguessin anar d'una manera molt ràpida. I com no, també tinc que agrair la gestió de Vicent Beguer com a alcalde de Tortosa, perquè per part d'ell hem ple suport també de cara al govern de la Generalitat i va donar peu a que tot això se pogués accelerar moltíssim. Una vegada aprovat l'entitat municipal descentralitzada, aquesta nova administració, que va ser publicada al Diari Oficial de la Generalitat el 22 de març, o sigui fa 30 anys i un dia, se va poder constituir la primera junta gestora, que va ser el dia 8 de juliol del 94, en la que, d'acord amb la llei de Hon de les últimes eleccions, hi havia un representant del Partit Socialista, que en aquest cas era Ramon Pujol, un representant del Partit Popular, que era Carlos Curto, i tres representants de Convergència i Unió, que era Jordi Brull, que després va ser també regidor de l'AMD, Manolo Montserrat i jo mateix. La veritat és que se va fer la votació per elegir president alcalde de l'AMD i vaig sortir jo elegit. La veritat és que aquí m'he de parar un moment per dir que una administració completament desconeguda per tots, una administració que ningú no tenia referències perquè l'única que hi havia aquí era la Canonja, que per la seva història no tenia res a veure, i els Montells, que es va constituir quan Sant Jaume es va fer independent de Tortosa i que ho van fer. Que ens donessin per tota la confiança, tot el suport, que poguessin confiar tant en les persones que d'una manera o altra vam poder al començament tirar-ho endavant, és d'agrair. I la veritat és que després ja, al maig del 95, al cap d'un any, pràcticament un any, se van fer les eleccions
a l'Ajuntament de Tortosa i per primera vegada l'elecció democràtica de l'alcalde de Jesús, en què en aquelles eleccions van haver quatre candidats. Estava candidat Ramon Pujol pel Partit Socialista, Mariano Borràs per Iniciativa, Josep Vallès pel Partit Popular i jo per Convergència i Unió. El resultat d'aquestes eleccions va ser molt clar, quatre de Convergència i Unió i un del Partit Popular. De Convergència i Unió va entrar com a regidors Jordi Brull, Javier Sol, Víctor Ferrando i jo mateix que estava. I a partir d'aquí ja vam començar, com si diguéssim, en pressupost propi per a poder tirar endavant, aquest camí desconegut però engrescador i en moltes ganes. La veritat és de que hem tingut, jo crec que la sort de poder tindre una gestió molt acurada i que l'AMD ha donat moltes alegries i moltes realitzacions que són fonamentals per al poble. Voldria destacar algunes quantes, jo com a 21 anys alcalde, perquè una de les coses que al començament ja teníem clar és que si som un poble hem de tenir el màxim d'equipaments possibles per a no només donar un bon servei a la gent, sinó també perquè d'aquesta manera se pugui lligar la gent al poble, el no tenir que sortir. Era un dels problemes que teníem. Els serveis, totes les activitats culturals, festives, lúdiques, són fonamentals per augmentar la consciència de poble i la identificació de la gent, per sentir-nos propis com a poble i com una administració també que la ciutadania se la faci pròpia. Va ser fonamental tindre ja l'edifici de serveis en la sala multiús, que no només va ser la seu administrativa, sinó que també vam poder aconseguir que el metge visités allí, el dispensari metge, el doctor Del Val, que visitava una casa particular, va passar a visitar allí. Vam poder tindre ja també una mini biblioteca, als baixos se va fer el casal de jubilats, els correus, el mercat, i a la sala multiús en la que es va fer activitats culturals i va començar també l'escola de música. També vam cedir la masia als Grallers i als Set Cervells, que també aquest any celebren el 30 aniversari com a entitat. El col·legi sempre ha sigut una gran preocupació i ja des del primer moment, des de l'any 95, vam posar en marxa el menjador escolar. El menjador ha estat gestionat per l'AMPA, però l'AMD em va encarregar de tot el que era l'equipament i va ser també, jo crec, que un gran encert de cara a la població del poble. Una altra, per a mi, fita molt important va ser que l'any 2010 poguessin donar-nos l'Institut Escola, que era també un pla pilot en aquell moment i que els xiquets, des del 0 fins als 16 anys, poguessin fer tota la vida escolar aquí al nostre poble sense haver de sortir a anar a l'Institut de Roquetes o a l'Institut de Tortosa, que és el lloc que anaven. El consultori mèdic, que ara també se millorarà perquè és necessari, després també de moltes gestions vam poder aconseguir que al maig del 1999 poguéssim posar-lo en marxa. Però el consultori, les obres, va ser tot a càrrec de l'AMD de Jesús, o sigui que això no va ser com altres d'ensenyament que fan ara la construcció o salut, sinó ho van fer de fons de l'AMD de Jesús. Vam poder també arribar a un acord en les societats culturals de Sant Josep i en Caixa Tarragona per a que poguéssim rehabilitar el que era un edifici que estava en molt mal estat i poder posar allí també el punt jove i la biblioteca i que Sant Josep també pogués tindre la seva seu. Una cosa també per a mi molt, molt important va ser poder tindre la llar d'infants perquè les teresianes era el que feien la llar d'infants, el que era la guarderia en aquell moment i també per un motiu de requeriments per part de la Generalitat no podien seguir endavant, no podien perdre això i ens van posar nosaltres a poder-la gestionar i mai tenim que agrair una vegada més a les teresianes de que no posessin cap problema per a poder seguir utilitzant les seues instal·lacions i així poder fer, fins que nosaltres vam poder fer la nostra llar d'infants, la llar d'infants de l'Espurna, que també va anar a càrrec de l'AMD i va costar més de 400.000 euros
la llar d'infants, però ja teníem en un mateix equipament tot el que era la llar d'infants i tot el que era el col·legi. També el servei de la cuina també podia servir, també servia per a donar servei al que era la llar d'infants. Però per a mi, crec que per al poble, una de les fites més importants va ser l'any 97, quan vam arribar a un acord en el bisbat per adquirir el que era l'edifici de la Immaculada. Jo sempre he dit que era, que va ser un bombó enverenat, perquè la veritat l'edifici ja estava en ruïnes totals. I llavors aquí teníem una responsabilitat pel que significava l'edifici i pel que volíem que nosaltres fos. I per tant, ja d'entrada vam tombar tot el mur que circundava, que tancava el poble, vam obrir el poble, vam fer això al canal, vam fer la pèrgola, que en aquell moment també alguns no veien aquella estructura, però que després va servir moltíssim per a fer activitats també culturals, i vam poder posar també el casal de jubilats aquí baix, en serveis de podologia i peluqueria, que és el que hi ha ara. Camp de futbol també, nous vestidors, gespa artificial en la col·laboració també amb el Jesús Catalònia, la banda, l'escola municipal de Manel Martínez i Solà de Música, la banda de música, que vam poder l'any 2008 poder adequar-la per a tot el que era l'edifici de serveis, només per a la banda i l'escola de música, i homologada per la Generalitat per a poder no tindre cap problema. I per últim, el que m'estaven reivindicant des del poble, sobretot alguna penya al moment de les carrosses i tal, que pataqueta quan tindrem la piscineta, doncs al final vam tindre piscineta. I vam fer la zona esportiva, en la piscina, el gimnàs i el pàdel, i jo crec que tot això són fruits tangibles, que és el que parlava al començament, no només dona el servei, sinó que fa és lligar la gent al poble i que creguen veritablement en la seva administració. Tampoc no puc deixar el que és el tanatori municipal o també tots els arreglos que havíem fet al cementeri, però i una cosa que a mi també em feia molta gràcia és poder celebrar casaments. Va haver un moment, entre més de mossèn Paco, que em vaig fer més que ell. I la veritat que per a mi era un moment important, perquè intentava cuidar el que era l'acte en si i era important. Tot això va servir, com és lògic, per a dinamitzar tota la vida associativa, per augmentar la identitat, augmentar els vincles en el poble. I l'any 94, al poble, quan vam començar l'MD, hi havia 9 entitats, les entitats més tradicionals. El 2014 en hi havia 33 entitats. I a part de tot això, no, doncs ja sabeu, la Fira de l'Oli de l'any 95 i de la Garrofa, la Fira Literària Joan Cid i Mulet, concurs de pintura, de fotografia, Setmana de l'Activitat Física i la Salut, ruta d'etapes, activitats esportives, a part del triatló, duatló, running, milla urbana, curses de motos, vull dir, fèiem tot el que podia haver més. I per a mi també era una part important el deport, perquè sempre he cregut molt en ell, per a que també d'aquesta manera tota la gent ja des de minuts se pogués integrar al poble. I una vegada més, aquí també per a reforçar la nostra identitat, he de nomenar l'informatiu Jesusencs. 35 anys portem de publicació, des de l'1 de febrer del 89, 320 números. Cada mes, els que són del món de l'editorial saben el que és això de fer una publicació mensual, el que significava al començament d'anar a fer la fotografia, portar-la a revelar, portar-la aquí, i aquí una vegada més he de nomenar a José Carlos Pobes, perquè va ser el primer que feia la compaginació, a Josep Puig, que no només era l'ànima de la secció de festa, justament també en José María Sanz, i després Ximo Rambla també va veure una gran temporada que ens feia ell la compaginació del que era l'informatiu, i també tota la publicació de llibres que s'han fet també amb la mateixa finalitat, conèixer els nostres orígens, saber com anàvem, saber quina és la nostra història, tant de l'edifici com del poble, i després també la història del Jesús Catalònia, un recull també de fotografies feta pel Feite. Bé, la veritat és que m'allargaria massa si tingués que nombrar tot el que estàvem fent en quant a publicacions. Tampoc no vull oblidar la feina de les entitats,
l'Associació Vins i Jus Catalònia, els Premis Literaris, Societat Cultural i Ecologista Sant Josep, en les sortides i premis literaris, l'ús de la Cavalcata dels Reis, el Pessebre Vivent, les Catifes del Sagrat Cor de Jesús, i crec que per a l'AMD també va ser molt important el poder fer Jesús activitats i serveis que servia per a donar també aquesta cobertura a tot el que era l'activitat cultural. D'infraestructures no diré massa cosa, no diré res, perquè n'hi ha moltes, però sí que vull nombrar una, que a més la diré molt prop, que per a tots, però per a mi particularment, perquè va costar, era molt important, que és l'ensifonat del barranc. Vull dir, cada vegada que baixava una barrancada, tot el carrer llarg s'omplia d'aigua. Des que no es van poder mesclar les aigües del barranc i les aigües que baixaven del canal, i més que coincidia en que el nivell del riu era alt, s'han acabat ja poder tindre aquestes inundacions a la part baixa del poble. Jo crec que això també va ser una gran. Una altra cosa que vull nombrar, perquè per a nosaltres era molt important, era el nou conveni que vam tindre l'Ajuntament de Tortosa. El primer conveni era el de la Constitució de l'any 93, i des de l'any 2000 que estàvem reclamant. No hi havia manera de poder desencallar el nou conveni. I per fi, l'any 2010, l'alcalde Ferran Bel vam poder ja signar el nou conveni. Des de l'any 2009 es va fer una comissió mixta amb representants de tots els partits polítics de l'Ajuntament i també d'aquí de l'AMD de Jesús, i llavors ja vam poder tirar endavant. En aquell moment era un conveni que era modèlic i que el mateix a molts de pobles, no només de Terres de l'Ebre, sinó de tres contrades, va poder explicar com anava, i va portar també que l'any 2011 tinguéssim l'alegria que al febrer es poguessin constituir Vítem i Cambredó com a entitats municipals descentralitzades i poguéssim augmentar la família, juntament que estava també Serra d'Almos i Picamoixons dins de la província de Tarragona. Des d'aquí sempre, i des d'una manera també Juanjo Cortés, hem contribuït a donar informació i transmetre experiències a tots els pobles que tenien la voluntat de constituir. Hem estat a Picamoixons, vam estar a l'Estartit, vam estar a molts de puestos per poder fer. I per últim, i voldria també nomenar uns quants ensurts que hem tingut. La veritat és que han sigut ensurts, alguns en final feliç, uns altres en final no tan feliç, però jo crec que tot això és història i serveix. Primer que res era la revisió del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, el que és el POUM. El POUM, l'any 2001, es va iniciar una revisió, es van començar a fer suggerències, 15 suggerències aprovades pel Consell de Participació Ciutadana al març del 2001, i el 21 de febrer del 2003 se va fer l'aprovació inicial provisional i es va fer l'exposició al públic, i des d'aquí van fer 10 al·legacions que la majoria no va ser tenides en compte. El 2006 se va fer l'aprovació definitiva, van fer reunions informatives al casal per explicar com havia quedat, i jo crec que ara és l'hora ja de poder demanar també una revisió del POU, perquè hi ha algunes coses que en aquell moment ja es veien que no serien factibles, i ara en el pas d'aquests anys encara més, i sobretot també, que després també ho nomenaré, en el que és la zona de la C12, que d'una manera o altra està encara una zona que està encara en servitud per a poder, que no es pot edificar. L'any 2004 vam tindre els problemes de convivència molt importants al poble, vull dir que a vegades la història es repeteix, que us va portar el 21 de juliol a poder fer un manifest, perquè hi havia problemes, sobretot d'adaptació d'immigrants, de robatoris, de destrosses, i va culminar en l'agressió física i sexual a una dona de Jesús, encara que va ser fora del poble. Això va tindre una gran repercussió social, i això va comportar que el manifest ho poguessin firmar totes les entitats del poble, juntament amb l'AMD, que una vegada més demanessin policia local fixa a Jesús, i que les implicacions de les institucions i pugui fer un seguiment per part de les autoritats. La veritat és que el compromís se va adquirir, se va suavitzar, va passar tot, però jo mirant fotografies se veurà que el 27 d'octubre la reunió al casal ple de gom a gom, també en les autoritats de Tortosa i les autoritats de la Generalitat, per a poder mostrar els problemes que teníem. L'any 2006 vam tindre també un altre ensurt, que va ser l'incendi de la Jesusa, del molí fariner que teníem aquí al costat.
En aquell moment, després, l'any 2009, va haver la demolició a càrrec de l'Ajuntament de Tortosa, però per problemes de propietat i del que era la societat que administrava allò, no es va poder tirar endavant i també quedava pendent de que l'Ajuntament pogués rescalar els diners estos per a poder adquirir també la propietat en tot això. L'any 2006 va ser un any que jo crec que m'ho recordarem tots, perquè va ser l'any en què se va iniciar l'expedient per a fer la variant de la C12 pel Canalet, trinxant-lo completament. Aquest projecte, que va sortir a la llum pública el 2007, de primer moment va tindre el suport de l'AMD per a mostrar-nos en compte. L'Ajuntament de Tortosa també, per unanimitat, va mostrar el seu rebuig, però aquí la gran faena la va fer l'associació Salvem lo Canalet, que des Roc ja ha nombrat, a Valentí, el president, i a Toni Melero, que eren unes de les ànimes, per a poder rebutjar aquesta, anava a dir, salvatjada urbanística que ens destrossava. Van haure més de 700 signatures que se va portar. Al moment de fer al·legacions en van presentar-se en 2.000 i se va fer inclús una manifestació en més de 600 veïns que vam anar des de la Pèrgola fins a la plaça Barcelona, i Salvem lo Canalet ho van fer jesusenc de l'any a l'any 2007. El 2012 Lluís Recoder ja va vindre i va desestimar el projecte inicial, i al gener del 2014 Santi Vila, el conseller, ja va presentar el projecte de doblement de la C12 en tres fases, i la primera fase, el que s'ha pogut fer al cap de també de molts anys, i gràcies a que també hi ha hagut per part de gent, a la Generalitat, pressions, s'ha pogut fer també la rotonda. A la 2011 va hi haure la famosa crisi econòmica que va afectar a tots. Nosaltres vam tindre una reducció de 100.000 euros de l'ordinari i ens va portar a fer també unes accions que no eren desitjables per ningú, però que les vam haver de fer. El personal se va reduir un 10%, la seva assignació. Totes les entitats van reduir un 30% les subvencions que tenien en aquell moment. Se va fer a la mitjanit, i en aquell moment Informatiu Jesusenc, el 2011, va passar a ser bimensual. La veritat és que una vegada més he d'agrair a tots, entitats, personal, de que se'n donessin compte de quina era la realitat i poguéssim seguir endavant en la nostra administració. Un altre problema que vam tindre important va ser el problema de la sorra d'aigües a Jesús. Va ser l'any 2012, i que ens van dir que no es podia consumir l'aigua, i del primer moment l'empresa municipal de serveis públics va posar 6 sortidors aquí a nivell de la Pèrgola, va estendre una xarxa de 1.100 metres entre Jesús i Ferreries per a poder fer construir, se va fer una convocatòria al poble també per a poder explicar-ho tot i tal, i la gran sort és de que a principis ja del 2015 vam poder tindre el nou pou, aprofitant de que quan se va fer la descontaminació de flix per problemes que podien hi haure en els pous, llavors per part de l'ACA i de la Generalitat se va poder tirar endavant aquí aquest nou equipament que ens ha donat una gran qualitat d'aigua. I per últim, el 2012 jo crec que va vindre el que en aquell moment nosaltres vam dir que ens condenaven sense haver fet juí. Va ser que el govern del PP que va voler condenar a desaparèixer totes les MDs, les 3.725 que hi havia a Espanya, i la veritat és que l'avantprojecte este de l'Arsal, que des ja s'ha nombrat aquí, era el que, degut a l'excusa de la crisi econòmica, quan les MDs això no influïa per a res en aquesta part, ens vam plantejar tots en contra, una vegada més manifest de totes les entitats firmades en unes festes d'aquí de Sant Francesc, i en una pancarta ben gran que deia volem seguir sent i no la supressió de l'AMD. L'informatiu d'aquell agost, octubre del 2012, en negre, estava la rotulació en negre de la condena del PP, i baix en verd
de què hem salvat el canalet, el contraste que porten les administracions també en aquest moment. Però per desgràcia, i això seguim sent, les EMEDES sempre hem sigut l'administració invisible, la gran desconeguda. La veritat és de que al maig del 93 se va constituir l'agrupació d'EMEDES de Catalunya en l'aprovació dels seus estatuts i l'any 2000 vam començar a Valldoreix, Canonja, Jesús, a poder-vos reunir per a poder fer mocions als ajuntaments. Javier Sol era una de les persones que també m'acompanyava molt en aquells moments perquè, tal com dèiem, no hi ha una regulació. Vam tindre nosaltres l'encert de que el Consell Comarcal del Baix Ebre, en el ple del 29 de setembre del 99, va aprovar de formar part els alcaldes de les EMEDES dins del Consell d'Alcaldes, cosa que després va ser impugnada per algun partit, però que no va tirar endavant. La Diputació sempre ens ha considerat com a municipi, sin embargo, la Generalitat sempre seguíem sent la gran desconeguda. Inclús teníem que anar molt detrás cada vegada que es feia una publicació d'ajudes perquè posessin ens locals i no posessin municipis, i això era el que fèiem. Dins de tot, encara vam aconseguir algunes millores. L'any 2002 es va modificar la llei de règim local del 87, se van ampliar per llei les competències mínimes i també es va modificar els membres de els vocals de la Junta Veïnal, que passava a ser un terç dels municipis. Nosaltres no en tocaven 7, el 21 que té Tortosa, i a les eleccions del 2003 ja van passar de ser 5 a 9. Vull dir que això també comportava poder fer la feina molt millor, al ser-ne molt més gent per a poder tirar endavant. Una altra cosa molt important que es va aconseguir l'any 2006 és de que poguessin posar suplents a la presidència de l'AMD. No s'entenia que si per un motiu o per un altre l'alcalde que havia sortit elegit li passava alguna cosa, se ho deixava, que entrava d'alcalde el segon més votat. O sigui que no hi havia suplència al d'allò. Això podia modificar tot el que era el número de govern de les EMEDES. En tot això també. I per a nosaltres també era molt important i vam lluitar molt de que en l'aprovació de l'Estatut d'Autonomia l'any 2006 que també sortiguéssim plasmat a l'article 86.7, en el que ens deia que s'ha de garantir la viabilitat econòmica d'acord a les seves competències i a la seva activitat. A partir d'aquí vam iniciar treballs també en la nova llei d'ordenació territorial de Catalunya i en l'avantprojecte de llei de governs locals. Vam signar un conveni en l'Institut de Dret Públic de la Universitat de Barcelona el febrer del 2008 i vam aconseguir el maig del 2008 que comencés a treballar una comissió mixta entre EMEDES i Generalitat. Juanjo Cortés també estava present com a secretari i bueno, estava el director general d'Administració Local, Carles Massaganya, el subdirector Josep Martínez, el que també tenim que agrair, i de l'EMED també estava l'alcaldessa de Valldoreix, la Montse Turú, i la veritat és que es van fer tres reunions que van estar dilatades en el temps i no es va poder arribar a cap acord en ferm, perquè a més després també ja van començar a tres problemes en tot això. Aquí estava clar de que el treball en la Generalitat no podia parar. Se va elaborar per part de la Generalitat el mapa d'instal·lacions deportives i tampoc de moment no sortíem, també vam lluitar-ho. El pla d'equipaments culturals que volíem fer a la biblioteca i tampoc no la podíem fer. Vull dir, la veritat és de que s'ha anat avançant molt en la regulació jurídica, però no és ni molt menys la que necessitem com a poble. Queda encara un llarg camí i jo crec que és una assignatura pendent que i esperem de que el govern, el futur govern de la Generalitat, tingui la sensibilitat necessària per a poder fer un ordenament jurídic d'acord a les mancances i necessitats de les EMEDES. Desitgem que l'agrupació d'EMEDES tingui tot l'encert per a poder aconseguir aquestes fites i que pugui al fin fer justícia i s'atenguin les nostres peticions, que crec que és el més important. Ja per a finalitzar, i espero que no us hagi avorrit molt, però penso que eren coses importants, sobretot perquè algú pensi que les EMEDES han sortit per generació espontània, sinó perquè del primer moment s'ha treballat, s'ha tingut el suport del poble i s'ha tingut que anar seguint, com deia abans, picant pedra a molts de puestos, i per tant penso que hem de fer molts agraïments perquè primer que res al poble per la confiança que ens va donar i el suport per tirar endavant una administració completament desconeguda per a tothom, a Vicent Beguer perquè va complir els acords que havíem quedat al ser nomenat alcalde pedani i després també va tindre una actuació important. Consell de Barri, ja ho he dit, José Carlos Poves, Josep Puig, José María Sanz,
Toni Perulles, també un altre redactor i que a més responsable de cultura. L'informatiu jesusenc, no cal dir que tot el treball que fem, totes les actuacions, totes les il·lusions, podíem transmetre-ho al poble per mig d'aquest informatiu. Toni Chavarria també, perquè no només en la comissió mixta, sinó després també com a secretari de l'AMD, que vam haver de posar com una administració nova tot en marxa, ha sigut una peça clau, crec jo. Ferran Bel, perquè va seguir apostant perquè poguessin hi haure més AMDs també al municipi i poguessin per fi tindre el nou conveni. I hi ha tots els regidors dels partits que tots han treballat pel bé del poble des de l'any, des que vam començar, i voldria fer una menció especial a Javier Sol, que em va acompanyar des de l'any 95 fins al 2015, i és una tasca, tot jo crec que el coneixem, molt seriosa i meticulosa, tot sobretot en obres i en urbanisme, i que era, va ser una peça clau també. I també un especial record per a tots els regidors que ja han traspassat, Jordi Brull, que després també va ser regidor, per a nosaltres era també una referència, Manolo Montserrat, que havia sigut alcalde pedani, Carlos Curto, i també després Albert Codorniu i Toni Sabater. I segur que la MD seguirà el seu camí i millorant en tots els aspectes del poble, gràcies també a la tasca de l'alcalde, de Víctor, de tot l'equip. Sempre s'han superat moments incerts, però jo crec que tenim una administració molt consolidada, molt arrelada, i el més important és que els jesusencs se l'han fet seua, i la implicació aquesta de la gent és la millor garantia de futur per a tenir un poble en les màximes competències possibles en la futura ordenació territorial de Catalunya. Sempre hem dit que mai renunciem a res, perquè jo crec que la il·lusió és el motor que ens fa ensomiar, però que algun dia els desitjos es puguen convertir en realitat i per aquesta finalitat se treballa. Gràcies a tots els que heu fet possible i ho feu actualment, i moltes gràcies també per la vostra assistència i atenció. Moltes gràcies. Bé, bon dia, alcalde de Tortosa, alcalde de Vall d'Oreig i president de l'agrupació, que és alcalde de Jesús, diputada al Parlament, regidores i regidors de l'MD, de l'Ajuntament de Tortosa, directora territorial, diputada a la Diputació de Tarragona, exregidors de l'MD, alcaldes i regidors de les MDs que ens acompanyeu avui, secretari de Naut Aran, secretària de l'MD de Jesús, que també ens acompanya, i personal de la casa. I a tots els que esteu aquí, molt bon dia, gràcies per acompanyar-nos. Intentaré ser el més breu possible perquè estem ja arribant a l'hora de finalitzar i de dinar per a molts. Cinc cèntims de com ha estat el matí per als que us heu incorporat després. Per a alguns dels que estem aquí, el matí començava en una assemblea de l'agrupació de MDs, una assemblea extraordinària per a commemorar el nostre aniversari. Una de les coses que hem acordat dins de l'assemblea, i vull fer un especial esment aquí per a que tothom sapiguéssiu que hem decidit, és que a partir de l'assemblea d'avui sortirà una declaració de Jesús. Us explico, per a que no porte males interpretacions, sobretot als representants dels diferents grups polítics que tenim ara aquí en aquest moment, aprofitant que encara en un període electoral. El que volem fer és traslladar aquesta declaració de Jesús, i el que us encarreguem des de l'agrupació a tots els representants polítics és que expliquéssiu que no és una declaració de cap grup parroquial, sinó que a Jesús, l'agrupació de MDs, ha acordat presentar una declaració, un manifest, en uns punts bàsics que entenem que ara que venen eleccions, que encetem una campanya electoral, estaria bé que els diferents partits que ens representaran ho tinguin present, perquè tot i que en són pocs en població i 65 només en número d'administracions, com ja s'ha dit aquí, tampoc m'estendré, volem seguir treballant pel territori i per les nostres veïnes i pels nostres veïns. Un petit apunt només, perquè els propers dies volem que això es faci públic i que es pugui traslladar i arribar on ha d'arribar. Curiosament, este matí aquí he pogut presenciar una cosa que pràcticament només pot passar en els àmbits de les MDs i en molt pocs municipis. Fa uns moments teníem una xerrada d'història a càrrec d'un historiador
de la història del nostre poble, de com s'havia creat el nostre poble i per quines dificultats havia passat. I uns minuts després, no per un historiador, sinó en primera persona i de la mà de qui va propiciar que nosaltres tinguéssim una administració, heu conegut la història de l'administració. És allò que diem abans, diferenciar el poble i diferenciar l'administració. En un mateix acte heu pogut tindre la història del poble i la història de l'administració narrada en primera persona per aquelles persones que han viscut. Això no pot dir-ho tothom. No poden, normalment les, van lligades les administracions i els pobles en uns anys molt més antics i nosaltres i pocs municipis més que s'han creat recentment poden tindre això, no? Conèixer de primera mà la història de l'administració. Només era per posar un valor. Mireu, 30 anys, siguen 30 o sigui l'aniversari que sigui, un aniversari és un bon moment per a aïllar-nos de la rutina del nostre dia a dia, per a fer una parada, agafar aire i fer la vista enrere i poder mirar. Mirar i pensar. Jo us faré una reflexió des de tres punts de vista diferents, breument, però des de tres punts de vista diferents del que crec, des del meu punt de vista, que han estat aquests 30 anys de MDE. Si m'ho permeteu, el primer punt de vista serà un primer punt de vista personal. I els que em coneixeu sabeu que si ho faig personal no és per un protagonisme propi. Però és que intervenint l'últim, després de tot el que s'ha dit aquí, l'únic que puc dir diferent al que han dit els altres és el meu punt de vista personal, perquè tot el demés crec que ja s'ha dit aquí i poca cosa més podria afegir. Jo, i després ja, també ho ha dit Pere, i si heu escoltat el que ha dit Pere, també entendreu que pugui haure un punt de vista personal, perquè el 95, en la primera Constitució de l'AMD, fruit d'unes eleccions, jo hi vaig estar i hi vaig ser-hi com a membre de la Junta Veïnal. Per tant, no em fa 30, però fa 29 anys començava també el meu camí més o menys lligat en l'entitat municipal descentralitzada. No ha estat un camí continu, però sí que durant 22 anys de la meva vida he estat participant directament de la vida de l'AMD i entendreu que 22 anys t'acaben marcant. Jo he d'agrair a l'AMD i en primer lloc a Pere Panisello, que va ser la persona que va confiar en mi per a que jo pogués entrar en aquell moment com a vocal de la Junta Veïnal l'any 95. Durant 22 anys jo, el que m'ha permès a mi l'AMD en primer lloc ha estat poder viure i veure el poble en uns ulls diferents, des d'una altra perspectiva. I després de 22 anys crec que no exagero si dic que m'ha permès poder estimar el poble. L'estimem tots els jesusencs i les jesusenques, però entendreu que 22 anys d'implicació a primera línia te fan tindre una perspectiva bastant diferent. I me'n sento un autèntic privilegiat de poder-ho fer així. Però si em queda una cosa d'estos anys, d'estos 30 anys de MDE a nivell personal, ha estat la facilitat o l'oportunitat que m'ha donat per a conèixer gent. I és fantàstic, és un autèntic privilegi. I conèixer gent, en aquell temps, el 95, te feia sortir de la teva zona de confort, de les teues amistats que tenies d'una edat determinada i que et feia relacionar-te amb gent gran o molt més gran. A mesura que m'he anat fent gran, jo ara ja estic, suposo, que a la franja de gran i ocupar el càrrec que ocupo me permet relacionar-me amb gent jove o molt jove o gent molt gran. Però, en tot cas, és una experiència reconfortant, un aprenentatge de vida, permeteu-me, tot i que sigui poc formal, brutal, i de diferents àmbits, començant per veïnes i veïns en els quals hi ha una certa proximitat però que tampoc hi ha massa relació, tota la gent que forma part de les diferents entitats en les quals treballes i comparteixes problemes i mals de caps del nostre poble i evidentment en aquelles persones que des de la Junta Veïnal, bé des del mateix equip o bé des de l'oposició, entre tots intentem tirar el poble avant. I per tant jo crec que això evidentment un dia acabarà i quan acabi el millor dels records que em podrem portar no serà ni les obres ni el servei sinó que serà tota aquella gent en la que he pogut coincidir al llarg d'aquests anys i aquests 30 han permès això. Una altra pinzellada ràpida, una altra perspectiva, crec que aquests 3 anys, aquests 30 anys també han pogut servir per a fer un cert paral·lelisme de com ha evolucionat la societat. No només ha evolucionat com a MD sinó que la societat també ha evolucionat. No en tots els casos igual. A nivell personal, a nivell de cada una de les famílies, de cada una de les persones, si tirem la vista atrás, és evident que en aquests 30 anys la digitalització ha avançat, s'ha fet molt de camí a nivell individual i a nivell d'administració també.
Un altre dels trets possiblement rellevants seria la mil·lennialització de la societat, com van ocupant el percentatge que ocupen la franja d'edat, els diferents llocs de responsabilitat a les empreses, a l'administració, i aquí podríem dir que també estem una mica a la part del que està vivint la societat. Una altra de les, a nivell social, aquests 30 anys, una de les coses que ha canviat moltíssim, possiblement, hàbits de compres. Fa 30 anys no compràvem com comprem ara. Aquí l'administració, crec que fruit de la llei de contractes, estem pràcticament igual que fa 30 anys. Comprem, en podem comprar i ja està on podem comprar. Aquí no hem canviat gaire els hàbits. Però sí que és cert que podríem fer un paral·lelisme, però per no allargar-me més, ne voldria destacar un, i evidentment és el paper de la dona dins de la societat. Fa 30 anys, com bé deia Pere Pans, hi havia 9 entitats, de les 9 entitats només hi havia una presidida per una dona, el pes de les dones dins de les juntes directives de les entitats era pràcticament insignificant i a la junta veïnal no hi havia cap home. 30 anys després, per sort, tenim 30 i pico entitats, tenim diverses presidentes d'associacions de dones, el pes de les dones a les juntes directives és pràcticament igual o superior al dels homes i en aquest mandat que estem actualment, per primera vegada hi ha més dones que homes a la composició de la Junta Veïnal. Per tant, crec que hem d'estar d'enhorabona perquè la nostra administració en aquest aspecte està responent igual que com ha anat responent la nostra societat. I jo, si em permeteu, només quedaria ja a l'apunt de que ja estem només a un pas de que l'únic pas que ens queda per pegar és que tingués la primera alcaldessa de Jesús ja per acabar de tancar i completar el cercle. I per acabar, i el més breu perquè és el que ja més s'ha parlat aquí, és com han afectat els 30 anys d'administració al nostre poble. Nosaltres parlem sempre de tres eixos, del poble, de la infraestructura, del que seria el continent. S'ha comentat aquí, no entraré a detallar les obres, però és evident que el poble s'ha transformat. No podem saber com seria el poble si no haguéssim tingut MD. Això és una de les preguntes que aquests dies jo per almenys m'he fet. Com seria Jesús si no haguéssim tingut MD? Tants de caps, tants barrets, cada un que estem aquí el podríem imaginar d'una manera diferent. Però crec que tots coincidiríem en que no seria el poble que és si no hagués estat constituïda a l'MD. Els serveis, la gent, com cuidar, com apropar els serveis, també s'ha dit aquí, no m'extendré, no faré un llistat de tot el que han fet, però és evident que l'MD ha millorat la qualitat de vida i el dia a dia de totes les veïnes i veïns. Però jo en destacaria un d'intangible, que possiblement és Pere n'hi ha fet molt incís explicant com se va arribar a aconseguir això, que és la identitat. 30 anys atrás hi havia qui se sentia més o menys jesusenc o jesusenca, però crec que avui en dia és indubtable i innegable que el sentiment identitari, el sentiment de pertinença a una comunitat, a un col·lectiu, és molt més fort que fa 30 anys. Això no ha estat fruit de la casualitat, això ha estat fruit d'un treball per part de molta gent per arribar avui en dia aquí, quan te pregunten d'on ets, ets de Jesús, i això no està en contra de poder ser de Tortosa o de poder ser d'un altre lloc, senzillament som de Jesús. I això crec que és gràcies, primer, a unes idees d'unes poques persones, però al treball de molta i molta, molta gent des de molts àmbits durant els darrers 30 anys. Crec que a nivell de sentiment i de pertinença és dels tres eixos és el que hem pogut arribar ja quasi al límit on podem arribar. Crec que no ens podem sentir més jesusencs o més jesusenques del que ens sentim. Podem arribar a tindre més serveis i aspirem a tindre més serveis. Podrem arribar a tindre més infraestructures, volem, necessitem i farem més infraestructures. Però crec que si dels tres eixos que tenim, si d'algun podem dir que pràcticament hem assolit el 100% dels objectius, i això no vol dir que haguéssim de canviar, perquè això s'ha de mantenir, a la que descuidés pot baixar, però crec que en aquest aspecte sí que dels tres eixos, el tret identitari és en el que més han pogut avançar i en el que més s'ha aconseguit. Per part meva, res més. Donar les gràcies, evidentment, als que ho van fer possibles, a la gent visionària que fa 30 anys, uns quants abans, van pensar que aquest seria un bon sistema d'autogovern, a totes les que ho han fet possible al llarg dels anys, des de les diferents vessants, des de la societat, des de l'administració. Gràcies també a les administracions que ens han acompanyat, a l'Ajuntament de Tortosa, a les diferents administracions que amb els seus ajuts fan possible la viabilitat d'una administració en el començament molt feble i per sort cada vegada menys. Gràcies també als companys d'agrupació de totes les MDs. Mireu, quan fem una assemblea de MDs podem avançar més o podem avançar menys, però crec que tots coincidim que és una mica de teràpia de grup
poder trobar ombros, espatlles, a anar plorant tots una mica junts i al final això el que et dona és la vitalitat i les ganes de continuar treballant pel benefici comú, com diem abans, de totes les EMEDs. Gràcies també als que ho esteu fent possible ara, des de l'administració, personal, tota la gent que treballa, entitats i evidentment a tota la Junta Veïnal, independentment l'equip de govern que oposició, perquè crec que podem aconseguir fer un treball conjunts en benefici de tots. I gràcies per acabar a tots els que ho faran a partir d'ara, perquè evidentment això no té aturador i hem de continuar treballant, siguen els que siguen, els que vinguen, per continuar deixant el nostre poble i la nostra administració al lloc que mereix i que en poguéssim complir molts més. Per part meva, res més, donar-vos les gràcies, convidar-vos a compartir i a viure la resta d'actes que tenim per a tot el dia. I ara una qüestió d'ordre a la gent que ha participat a l'assemblea. I ara el que sí que demanaria és membres de la mesa, portaveus i un representant de cada una de les EMEDs, no marxéssiu perquè voldríem que signéssiu el nostre llibre d'honor per a recordar aquest dia que hem viscut aquí avui tots junts. No ho faim en tots els que heu vingut perquè no tindríem prou rato per a que poguéssiu firmar tots, però la veritat en un dia així mos agradaria que quedés constància en el major nombre de gent possible. Gràcies a totes i a tots i per molts més. Gràcies.